jornada electoral, lluminosa, de la Segona República. Jo ho veia tot. Ho regiràvem tot ahir amb els ulls, o intentava almenys, allí, agafat als ferros del balcó. I resulta que un d'aquells dies una certa xiqueta del veïnat, el nom del qual ni tan sols vull recordar, que era filla d'un militar. No sé si heretgi o no, però concretament difunt, jo sí, difunt. Em va proposar de jugar amb ella a pares i mares. I jo li vaig dir que bé, juguem. La seva mare era al menjador, conversant